fins ara dèiem que una forma de no envellir està ben hidratat. Beure aigua, no? Et deia, sí. Has de beure molta aigua, que no s'envelleixes ni per dins no ni per fora. No menjar aditius ni sucres, no? Doncs sí. A Catalunya tenim el... No, és que em poseu amb moltes trampes. Aviam, anem amb l'aigua. Anem amb l'aigua. Hem sortit al carrer, perquè sabeu que, en teoria, l'aigua en els bars se l'han de donar gratuïtament. Ja fa dies d'això. Ah, però què passa quan anem al carrer? Mireu. Hola, què tal? Unes braves, una crep de tela. Farem croquetes i una aigua. Pot ser de l'aixeta, l'aigua? No, no tinc. Sí, és aigua de Barcelona? Sí, cap problema. Porta molt cal. Jo prefereixo que sigui de l'aixeta, sí. Sí. Del grifo? Sí. Vale, perfecte. És de la màquina que filtra. I pot ser aigua de l'aixeta? Sí, però... És que no la puc canviar. Que està bona, no? Per això. Es pot veure. Ara, no ho sé. M'hauries de cobrar l'aigua, encara que sigui de l'aixeta? Sí. I quan em cobraria? Pues lo mismo que una agua, supongo. Però l'aigua de l'aixeta és gratuïta, en principi, no? Pues, hablalo con él si quieres, yo soy una mandada. Vale. No ho cobreu, al final. Moltes gràcies, eh? Aquesta ens la cobrareu. Sí, no sé si és favor. Hem demanat aigua de l'aixeta, però ens han acabat cobrant 5 euros amb 50 cèntims per aigua filtrada. Sí, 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 5 euros per aigua filtrada. És una barbaritat que no hauria de ser així. Dani Sánchez Duart, bona tarda. Ara amb Jaume Puigagut, professor de l'UPC, i també amb el Dani, el que farem són 4 números, per veure realment com els hi surt això en els bars o com ens sortiria a casa veure aigua de l'aixeta versus veure aigua d'ampolla, no?, embotellada, Dani. Sí, de fet, la Comissió Europea està fent una campanya per intentar impulsar justament això. És a dir, que bevem aigua de l'aixeta i no aigua embotellada perquè té un impacte ambiental molt superior i també té un impacte, com deies, per la butxaca important, perquè si una ampolla d'aigua val uns 30... un litre d'aigua embotellada val uns 35 cèntims de mitjana, un litre d'aigua de l'aixeta són 0,002 euros, és a dir, molt menys que un cèntim. Per tant, d'estalvi una família de 3 persones són uns 120 euros al mes. Per tant, tant pel medi ambient com per nosaltres, sembla que per aquesta banda són més. La pregunta és, Jaume, l'aigua de l'aixeta és tan bona com l'aigua embotellada? Bueno, bona tarda. A veure, bona, està clar, des d'un punt de vista sanitari, absolutament sí. A nivell organolèptic, doncs, bueno, tots sabem que l'aigua de l'aixeta té un gust diferent al de l'aigua embotellada, que ve d'un manantial, no? Això és per un tema, bàsicament, de les sals minerals i no té res a veure amb la seva qualitat pròpiament. Clar, però en canvi hi ha una percepció de dir, ui, aquesta aigua té aquest gust, li noto aquest gust estrany, no deu ser tan bona. Cert, però des d'un punt de vista, diguéssim, organolèptic, el que nosaltres, com a humans, tenim clar és que alguna cosa que té més bon gust, que té un gust més dolcet, doncs serà més bona per la salut. Clar. Des d'un punt de vista sanitari, l'aigua de l'aixeta és igual de bona que l'aigua embotellada. Sí, ara, amb el Jaume hem preparat alguns experiments perquè... Vull que entenguem com es tracta aquesta aigua de l'aixeta per fer que sigui bona, perquè quan veiem l'aigua al riu, té més aviat aquesta pinta que estem veient ara, no és aigua molt tèrbola, i quan ens arriba a casa, per sort ja no, i ens la bevem. Què passa al darrere perquè ens arribi així? El procés de potabilització és un procés que és llarg, diguéssim, hi ha diferents fases. Seria difícil aquí fer l'experiment per poder reproduir totes elles. I hem seleccionat dos processos que estan lligats sempre a qualsevol procés de potabilització. L'aigua que agafem d'una font, diguéssim, de captació, que podria ser un riu, un llac, un embassament, té terbolesa, això seria un, diguéssim, un exemple, i la terbolesa per si mateixa no és un problema. El que passa és que la terbolesa vol dir que hi ha partícules en suspensió i aquestes partícules estan associades no només a contaminants químics que poden ser problemàtics per l'ésser humà, no?, sinó també bacteris, virus, paràsits, tota aquella, diguéssim, població que pot ser patogènica. I com es treu aquesta terbolesa? Llavors, el primer procés, el que afegim són un producte químic que anomenem coagulant. Hem de dir que les partícules que arriben a l'aigua tenen càrrega negativa. Per tant, aquest producte, normalment en l'aigua potable són sals d'alumini,
Quan ho dissolem, afegeix partícules, l'alumini té càrrega positiva. Llavors, el que fem és... Fem un exemple, a veure si al llarg, diguéssim, d'aquests minuts podem veure com acaba... Sí, el que passarà ara, perquè jo ho entengui, és que això, que és un coagulant, agafarà les partícules que fan que aquesta aigua sigui tèrbola i les anirà atrapant, no? Sí. El que fem quan afegim un coagulant és, primer, hem d'agitar ràpidament la mescla entre el coagulant, això és el que es fa de forma automàtica en una potabilitzadora, aproximadament un minut. Això el que fa és dissoldre la sal d'alumini, càrregues positives el que fan és compensar les càrregues negatives de les partícules que hi ha en l'aigua, siguin orgàniques o inorgàniques, i quan després ho deixem una estoneta, després d'aquest minutet ara baixarem les revolucions de l'aparell que agita, i el que fem és, ara sí que ja no ens molesten les càrregues negatives que impedirien l'aglutinació de totes aquestes partícules petites descarregades, fan flocs que després en un sedimentador de camp. Si anirem veient a poc a poc. Sí. Però això fa que l'aigua tingui mal gust? És no. A dir, afegir-hi aquests productes perquè sigui més bona, perquè sigui transparent, fa que tingui mal gust? No, el mal gust prové de que el procés de potabilització el que fa és retirar totes les sals que de forma natural hi ha en l'aigua. Aleshores, l'aigua que arriba al riu, primer de manantial, seria com una font, diguéssim, semblant, originàriament, però es va carregant amb contaminants, no?, al llarg del curs del riu o de l'embassament. Aleshores, el que passa és que en el procés de potabilització, que retirem tots aquests contaminants, retirem en part una part, diguéssim, d'aquestes sals que donen el bon gust típic de l'aigua mineral. I el clor? El clor també. Aleshores, al final del procés de potabilització, hem passat de la primera fase, que és retirar les partícules, després veurem què passa després per retirar compostos solubles. Al final del procés, i per garantir que la qualitat sanitària de l'aigua arribi a les nostres llars com ha de ser, hi ha un procés de cloració. Aleshores, el clor és un agent químic oxidant que al llarg de tot el procés de distribució fins a les llars, des de la planta potabilitzadora, doncs garanteix que quan obrim a les dues llars l'aigua, diguéssim, de l'aixeta, la qualitat sanitària sigui la que ha de ser. I ara aquí què ha de passar? Ara, clar, no ho estem veient perquè, diguéssim, això passa en petitet, no?, com si diguéssim. El que està passant ara és que en el procés, diguéssim, de mescla ràpida que hem fet fa uns moments, l'agent coagulant, la sal d'alumini i les partícules de l'aigua s'han barrejat, i ara el que estem fent és agitar suaument perquè les partícules comencin a col·lisionar i facin uns flocs que després... En el procés de sediment... Es veu una miqueta... Una mica més clara aquí, sí, no? Exacte. Potser es pot acabar veient una miqueta aquí. Aquí es veu una mica més clar. Si això ho deixaria transparent, amb sediments... Sí, exacte. Llavors el que faria seria... Es produiria el que s'anomena un fang d'aigua potable, que s'ha de gestionar com a residu, i l'aigua clara. Interessantíssim. Moltíssimes gràcies, Jaume. Hi ha un poble a Catalunya que no pot veure justament aigua de l'aixeta perquè no té aigua potable des del mes d'agost. És la Vilella Baixa, al Priorat. Així que hem anat a treure-hi el cap per saber, Júlia, com s'ho fan els veïns. Doncs, Agnès, amb garrafes com aquestes que els proporciona directament l'Ajuntament. El que ha passat en aquest poble del Priorat és que depenen de dos pous que ara mateix estan completament secs, i des del mes d'agost el que han de fer és agafar l'aigua de l'embassament de Margalef, que ara mateix està al 18% de la seva capacitat, està molt baix, i això el que fa és que l'aigua de l'aixeta no sigui potable. I qui pateix les conseqüències? Doncs, evidentment, els veïns i també, doncs, per exemple, comerciants, com per exemple l'Enric Sabater, que és regenta aquest obrador que estem ara mateix. Bona tarda, Enric. Bona tarda, bona tarda. Què suposa per vosaltres, per aquest comerç, no tenir aigua potable? Doncs suposa un esforç tant econòmic com de feina, no?, perquè hem d'anar a buscar l'aigua amb pobles veïns que encara disposen de pous i amb la xarxa pública, doncs amb aigua potable. Sí. I això econòmicament també és una despesa, no? Econòmicament és una despesa important, i a més, doncs, una feina, no? I hem de portar un dipòsit de 1.000 litres amb el remolc i el tractor, i l'hem de posar en un lloc elevat de la casa perquè puguem tindre l'aigua cavallera per abastir, doncs, a les necessitats que tenim d'aigua potable. Com que tenim un negoci, un establiment que l'activitat requereix molta aigua potable per la coure els embotits i això, doncs, clar, necessitem una quantitat. Clar, com és el vostre dia a dia sense aigua potable? No sé si m'ho podries explicar, perquè, clar, com deies, no?, un obrador de carn necessita molta aigua. Molta aigua. Per fer el brou de coure les botifarres, doncs necessitem omplir o almenys fins a la meitat de la caldera, on hi coiem els embotits. Això ara és un bisbes blancs, que quan els traiem també els hem de frescar amb aigua potable. Com podeu veure, aquí a la instal·lació de la xarxa pública
que està enrotllada cap dalt perquè no la fem servir, i aquí tenim una manguera que ens ve del dipòsit d'aquest d'aigua potable, que quan convé a la sala d'allà perquè hem de rentar les tripes o alguna altra cosa així, doncs el portem d'un lloc cap a l'altre. Podreu aguantar gaire més aquesta situació? Heu pensat que aquest problema us podria fer arribar a tancar el negoci? Doncs no es pot descartar perquè, clar, es fa molt feixuc, no? I si ens n'hem d'anar més lluny dels que anem ara, doncs és possible que no puguem aguantar-ho, tot això. Doncs moltíssimes gràcies, Enric. Una situació que, de fet, l'Ajuntament ja està treballant fa temps amb altres administracions i també amb l'ACA, però que diuen que no serà una solució immediata. Estem en contacte amb l'ACA, amb el Departament d'Acció Climàtica. Hi ha més d'una opció sobre la taula. A llarg termini podria ser una planta potabilitzadora. Altres, a més curt termini, que estem esperant posar-nos d'acord a veure si en trobem alguna que sigui prou adient, com algun sistema de filtratge.